El regidor de Cultura, Vicent Gregori, ha presentat avui la campanya Moltes Felicitats, on a través de l'Agència de Promoció del Valencià, Aviva, i amb el suport de la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana, es regalaran les invitacions en valencià a aquelles persones que ho sol·liciten amb motiu del seu aniversari. Pues bé, una vegada més, l'Oficina de Promoció del Valencià, de l'Ajuntament de Gandia, realitza a través d'Aviva una altra campanya i que va en relació amb els aniversaris de, sobretot dels més menuts i les més menudes, xiquetes i xiquets que vulguin fer una invitació als seus amiguets i amiguetes i sobretot cantar allò de cumpleaños feliz però en la seva versió en valencià, que és el que caldria per a fomentar també un poc o promulgar que aquesta cançó en les celebracions es faça en valencià. Que la campanya té una doble finalitat. D'una banda, el que ha dit ell de poder cantar la cançó en valencià, i de l'altra s'ha fet amb la dificultat que hi ha de trobar material imprès en valencià. Aleshores ja es facilita, encara que es facilita que estigui tot en valencià. D'acord?